Aquest és el primer banc solidari de material ortopèdic de Barcelona. Està gestionat per Ascendi, una entitat de Nou Barris que des de fa anys rep donacions de diferents materials ortopèdics i els dona en préstec. Fins ara, l'entitat no comptava amb un establiment fixe. Aquest local que té uns 200 metres, o sigui que és estupendo, i ara ja tenim el dimarts al matí, estem fixos, i després hores convingudes al telèfon. El més que fem nosaltres són crosses, caminadors, i últimament, degut a que l'IMD ja ens promociona en realitat, ens han donat ja llits, però hidràulics, o sigui, uns llits fantàstics, i tenim alguna grua, cosa que abans era impensable. Primer, pel, perquè no teníem lloc, teníem de refusar i no teníem lloc ni, ni mètode per arribar a buscar-lo. Hem recolzat aquesta idea perquè creiem que, a més a més, en aquest moment especial en què ens trobem de l'impacte de la crisi, és un servei que pot donar sortida a moltíssimes persones. És un material que, en el cas de mi hija, era per un període corto de tiempo i no sabes dónde sacarlo, no te vas a comprar una silla para un mes. Y esto va muy bien porque vienes y lo pides y luego lo devuelves, te lo dan en óptimas condiciones. El nou local permet a més que voluntaris com el Fernando tinguin un espai per reparar alguns materials que han estat donats. Las traemos aquí y miramos a ver si están, en qué condiciones está. La limpiamos, la arreglamos si las condiciones no son las idóneas per prestar. Y entonces ya luego a, le decimos a la sección de, que se encarga de prestar, de decir, esta está en, perfecta, en perfecto estado. L'obertura d'aquest local ha estat possible gràcies a un conveni entre l'entitat, l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i el districte de Nou Barris.